La família. Pare, pare, pare. Exemple, el meu pare es diu Xavi. Mare, mare, mare. Exemple, la meva mare es diu Anna. Fill, fill, fill. Exemple, el meu fill es diu Dídac. Filla, filla, filla. Exemple, la meva filla es diu Laura. Avi, avi, avi. Exemple, el meu avi es diu Joan. Àvia, àvia, àvia. Exemple, la meva àvia es diu Dolors. Padrí, padrí, padrí. Exemple, el meu padrí es diu Joan. Padrina, padrina, padrina. Exemple, la meva padrina es diu Dolors. Net, net, net. Exemple, el meu net es diu Pol. Neta, neta, neta. Exemple, la meva neta es diu Laura. Tiet, tiet, tiet. Exemple, el meu tiet es diu Manel. Oncle, oncle, oncle. Exemple, el meu oncle es diu Manel. Tieta, tieta, tieta. Exemple, la meva tieta es diu Mercè. Nebot, nebot, nebot. Exemple, el meu nebot es diu Pol. Neboda, neboda, neboda. Exemple, la meva neboda es diu Laura. Cosí, cosí, cosí. Exemple, el meu cosí es diu Dídac. Cosina, cosina, cosina. Exemple, la meva cosina es diu Mercè. Germà, germà, germà. Exemple, el meu germà es diu Pau. Germana, germana, germana. Exemple, la meva germana es diu Anna. Cunyat, cunyat, cunyat. Exemple, el meu cunyat es diu Joan. Cunyada, cunyada, cunyada. Exemple, la meva cunyada es diu Rosa. Gendre, gendre, gendre. Exemple, el meu gendre es diu Pere. Nora,
Nora. Nora. Exemple, la meva nora es diu Laura. Fins aviat!